La setmana econòmica. D'aquesta setmana destaco el nou rècord de les exportacions catalanes. A l'any 2022, aquestes s'han enfilat als 94.927 milions d'euros, un increment del 17,9% respecte a l'any 2021. I és que fa goig veure empreses catalanes que exporten, des d'empreses que tenen capital mixta, no? Com Magship Europe, no? Que tenen un soci taiwanès i que el món és el seu mercat, no? O empreses familiars com Delmas, que fan tubs de petit calibratge que exporten un 70% de la seva facturació. I és que el món és el nostre nou tauler, no només per internet, sinó també per als empresaris i les empresàries. Contem que aquest nou rècord de les exportacions catalanes, com a destinacions principals tenim a França, Alemanya i Itàlia. I com a productes més destacats que han estat majoritàriament exportats, tenim els productes químics, els alimentaris i els béns d'equipament. Jo he fet l'exercici de fer la ràtio del que significa el pes de les exportacions sobre el PIB català, d'aquests més de 94.000 milions d'euros sobre els 242.000 milions d'euros de PIB català, que falta tancar la dada, aquesta és una dada estimativa, el que he fet és aplicar aquest 5,5% d'increment del PIB que s'ha estimat per aquest any 2022 i he agafat el valor absolut del 2021, l'he actualitzat i d'aquesta ràtio en surt aproximadament que el pes de les exportacions catalanes sobre el PIB de Catalunya és aproximadament d'un 40%. És a dir, ens anem apropant a poder dir que la meitat de l'economia catalana és exportadora. I això em porta a acabar aquest vídeo felicitant a tots aquells empresaris i empresàries que són exportadors, que són exportadores i que el seu mercat és el món. Gràcies.